Bon dia, bona tarda, estudiants de FOL. L'últim dia vam estar parlant doncs, del tema 5, el salari i la nòmina. Perdoneu. I vam dir que ho calcularíem en 5 passos. Vam arribar fins al segon. Aquí davant teniu el document on es pot llegir. Redactarem el full de nòmina i calcularem el salari en 5 passos. El primer era calcularem el total meritat. En castellà és devengado, d'acord? Que cobraria el treballador si no se li hagués de restar les quotes que ha de pagar la Seguretat Social i a Hisenda per l'IRPF. D'acord? Això és el que vam fer el primer pas. Després el segon era calcular les 4 bases que us vaig comentar que s'havien de calcular, no? Primer definíem que era una base, que era un número que fem servir per multiplicar-lo per un percentatge i així obtenir el que cal ingressar a la Seguretat Social i a Hisenda. D'acord? Aleshores, plantejàvem una primera base que era la base de cotització de contingències comunes, que aquesta tenia una mica d'intríngulis, era la més difícil. Després, la base de cotització de contingències professionals, ara amb el repàs aquest que faré ràpid, doncs és la base de cotització de contingències comunes més les hores extres. I finalment doncs, la base de l'IRPF que necessitarem doncs, per calcular les retencions que ha de practicar l'empresa al treballador per després ingressar-ho a Hisenda, no? Una última base, que és la de les hores extres, tal qual. Una base que no requereix gaire ciència. El que m'interessa en aquesta horeta és explicar el punt 3, 4 i 5. Diu, aplicarem els percentatges en el 3. Quasi bé sempre són els mateixos i quan varin ja jo us ho explicaré, però que són molt poca variació i només és un concepte el que varia. Aplicarem els percentatges, que quasi bé sempre són els mateixos, per trobar els imports que cal ingressar a la Seguretat Social i a l'Administració Estatal de l'Agència Tributària. Aquests percentatges els aplicarem, no els calcularem, i ja venen donats, d'acord? Sempre te'ls han de donar. Restarem aquests imports que hem trobat d'aplicar els percentatges a les bases. Restarem aquest import al total meritat per saber quin serà el líquid a percebre del treballador, és a dir, els diners que aniran a la seva butxaca. I finalment a les 5, així com una mica marginada, però important, com que la 5 no influeix en la percepció dels treballadors, en el que cobren, és merament informativa però no és menys important. La 5 diu, per altra banda, aplicarem uns percentatges més grans a les bases per calcular quan haurà de pagar l'empresari a la Seguretat Social i per aquell treballador. Però aquest càlcul no afecta al que cobra el treballador i no ho haurem de calcular més bases perquè ja totes les bases que se necessiten ja estan calculades. Aquest càlcul li interessa especialment a l'empresa perquè són molts diners a banda del sou del treballador,
són molts diners els que ha de pagar l'empresa a la seguretat social. Bàsicament seria una cosa semblant al que ja us vaig explicar, que aquest import d'aquí seria el que cobraria el treballador si no fos perquè l'empresa ha de fer unes deduccions a la, unes deduccions per la seguretat social que paga el treballador i unes deduccions per la seguretat social, l'impost de l'IRPF que paga el treballador. Llavors, als 86.200, l'empresa li ha de restar aquests dos imports per obtenir 59.176. Per l'empresa, la despesa és aquesta d'aquí, i aquest import d'aquí serà un pagament que haurà de fer l'empresa, d'acord? És dir que no confongueu corrent real amb el corrent financer, amb els diners que es belluguen. Aleshores, l'empresa, que és el punt 5 que farem, calcularem la cotització per l'empresari, el que li costa a aquest treballador, saps? Que són, posem pel cas en aquest petit exemple, de 29,90 sobre aquesta base, però que ja insisteixo que no coincidirà, suposem que el total meritat coincideix amb les bases, però no és no farem servir aquest número, ja ho veureu. Es pot esdevenir el cas en què a les empreses de treball temporal sí que coincideixi aquest valor, això meritat, el valor del treball del treballador amb la base que hem d'aplicar, però això a les empreses de treball temporal, per unes qüestions que després si de cas puc explicar. Per tant, la cotització a la seguretat social de l'empresari, com podeu veure, puja una pasta, que són 25.000, i a la seguretat social, i el treballador 5.000, saps? O els treballadors 5.000, o sigui, dels 6,35 que paguen els treballadors aproximadament, i el 29,90 aproximadament que paga l'empresa. Després veurem els percentatges amb més precisió. Aleshores, el pagament de l'empresari a la seguretat social es farà d'un sol cop, perquè clar, l'empresari ha retingut diners que no li ha pagat al treballador, que són aquests d'aquí. Veieu que coincideixen amb aquests d'aquí, són aquests, i suma el que és una despesa per l'empresari, que és la seguretat social que paga pels treballadors, aquesta d'aquí. Llavors suma aquests dos imports i és el que ingressarà a Hisenda. D'acord? Farà aquest pagament. Després, finalment, doncs, a l'administració de l'agència tributària pagarà el que li ha retingut al treballador. Val? Doncs bé, ho explicava tot això a través d'un exemple d'una nòmina. O sigui, feia una mica d'explicació de teoria i alhora ho feia amb un exemple. L'enunciat diu així: un treballador cobra de salari base 1.365 al mes. ¿Vale? El salari base és el gruix, normalment és el gruix de que es cobra, i és
el salari elemental que té una nòmina, però després pot tenir complements salarials, que aquestes qüestions de teoria ja les explicaré. El complement salarial és de 236 i se li dona perquè té coneixements especials, com per exemple vosaltres que esteu estudiant. D'acord? Aleshores, com que heu estudiat, doncs us ho valoren en la nòmina i us paguen més. Com és lògic, no? Després, durant el mes de gener, ha fet unes hores extraordinàries de 153 euros. No ens diuen a quan li paguen l'hora, simplement ens diuen que durant el mes doncs, li han pagat 153. Val? Tot això ja està explicat, és que el que vull és arribar a l'apartat 3. Té dues pagues extraordinàries a l'any del salari base, que és el que marca com a mínim l'Estatut dels Treballadors. Dues pagues extraordinàries a l'any. Això és el mínim, podria tenir-ne més. Vale? El treballador està al grup 5, oficials administratius, però ara no farem servir aquesta informació a efectes pedagògics. El seu contracte laboral és de durada determinada a temps complet. D'acord? Això és perquè quan us mireu us expliqui més coses sobre la nòmina i vosaltres després quan estudieu a casa sabent més coses entendreu per què ho dic. Aleshores començar pel total meritat, que a veure, el que vam fer va ser dividir, tenir aquí l'enunciat i anar mirant aquí sota doncs, les coses que ens interessaven. El total meritat, doncs, tot allò que suma i que haurien de pagar al treballador si no hi hagués aquestes deduccions. Aleshores són els 1.365, veieu aquí, els 236, ho veieu aquí, i el 153, ho veieu aquí. Vale? El total meritat, 1.754 amb 0,0. Doncs ja està, ja l'hem calculat. Ara anem a calcular les quatre bases, en l'apartat 2. La primera és la més difícil. La base de cotització de contingències comunes, que és la que es farà servir la Seguretat Social en cas de que si agafem la baixa per malaltia comuna o accident no laboral, llavors la Seguretat Social farà servir aquesta base per calcular quants diners cobrarem mentre estiguem de baixa. La base de cotització de contingències comunes es calcula amb dos elements que són la remuneració mensual i la prorrata de pagues extraordinàries. I que difícil tot, no? Perdoneu, que estic una mica afònic. Doncs bé, no patiu, ara us explico una cosa i l'altra i després sumarem la remuneració mensual i la prorrata. Mira, la remuneració mensual és la suma del salari base més la resta de complements salarials, exceptuant les hores extraordinàries. Veieu que aquí hi ha hores extraordinàries, aquestes les marginem en aquest càlcul. Doncs mirem, posem 1.365 més 236 i ens donarà 1.601 euros. Veieu? Simplement és això, ja està. Després la prorrata de les pagues extraordinàries, aquí podria semblar que cal fer uns càlculs complexes, però no és així. Les pagues extraordinàries ens diu el problema que són dues i del salari base, que és el mínim del mínim. Podrien ser 3 i del salari base més complements salarials. M'explico? O sigui, clar,
Això depèn dels acords que hagi arribat depèn del conveni col·lectiu, bàsicament. Doncs bé, la prorrata de les pagues extraordinàries és la suma de totes les pagues extraordinàries que es cobren anualment i es divideix entre 12 mesos que té un any. D'acord? És dir, quines pagues extraordinàries té? Doncs el salari base multiplicat per 2. En l'altre vídeo està explicat amb més calma. I dividit per 12 mesos que té un any, que jo sàpiga té 12. 2 pel salari base me dona 2.730. Dividit entre 12 me dona 227,50. Que en realitat què és això? Què estem fent? Estem mirant quines són les pagues extraordinàries cada mes, però no li pagaran cada mes, sinó que li pagaran al juny i li pagaran al desembre, que són quan es paguen les pagues extraordinàries. Però nosaltres el que estem fent és calcular en realitat doncs, quants diners es van meritant, es van generant de paga extraordinària cada mes, tot i que l'empresa no li pagui fins al juny i al desembre. I ara ja podem calcular la base de cotització de contingències comunes. Veieu que no és tan difícil? Per un costat, la remuneració mensual, que hem quedat que era la salari base més la resta de complements salarials, traient les hores extra i sumant-li després el salari base. Llavors, què tenim? Doncs 1.828 amb 50. Ja tenim la base de cotització de contingències comunes. És així, és fàcil. Però el que heu de tenir, això sí, us heu de recordar de com es defineix la remuneració mensual i com es defineix la prorrata de les pagues extraordinàries. Si no ho sabeu de memòria això i no ho sabeu de memòria això, llavors no faríeu bé els càlculs, us faríeu un embolic. Bé, doncs ara un cop calculat la primera base, la base de cotització de contingències professionals, que serà la base que farà servir la Seguretat Social per si agafem la baixa, però per malaltia professional o bé accident laboral. Llavors, és tan fàcil com dir la base que hem calculat abans, la de contingències comunes, i ara sí que li afegeixo les hores extraordinàries, ja veus tu. Doncs agafo l'import aquest de 1.828 amb 50, que el tinc aquí, i li sumo les hores extras, que són 153 euros. Llavors, què em dona? Doncs 1.951 amb 50. Aviam, que jo volia obrir un fitxer, si me permeteu un momentet, obro la nòmina, que per ara no us l'ensenyaré. A veure, la base d'hores extraordinària, d'hores, no de pagues, no confongueu hores amb pagues. Les hores extraordinàries són aquelles que el treballador fa 8 hores, d'acord? I a banda, doncs, 3 hores més a la setmana perquè l'empresari necessita que li treguin més feina i no vol contractar ningú, sinó que vol que els que ja estan allí treballant doncs, facin unes horetes més i ja està, no? Doncs bé, la base de les hores extraordinàries, mira, són el valor de les hores extraordinàries, no té més història. I fins aquí vam arribar, no? Faltava la base de l'impost sobre la renda de les persones físiques, que és el total meritat, d'acord? 1.754.
Aquesta és la base que farem servir per fer els càlculs de quants diners l'empresa li retindrà al treballador en concepte d'aquest impost. Impost, abans era Seguretat Social. Doncs bé, fins aquí sí vam arribar. A l'apartat 2, això ja és nou, a l'apartat 2 hem calculat les bases, és a dir, els números, els imports, sobre els que apliquem un percentatge que després restarem al total meritat del salari brut del treballador. I aquests diners romandran a l'empresa fins a final de mes, del mes següent. És a dir, que l'empresa, com diu, els diners mai dormen, saps? Sempre s'estan bellugant. Però tot i així, a la que arribi el dia 30 del mes següent, l'empresa haurà de tenir les peles sí o sí per pagar a la tresoreria de la Seguretat Social. M'explico? O sigui, la paga a la Hisenda, a la Seguretat Social, la paga un mes més tard. I les peles les ha de tenir, perquè si se passa un sol dia ja són, si no me recordo malament, un 5% de recàrrec, més una multa. No sé si arriba a 125 euros la multa. Si se passa, no sé, si eren 10 dies, doncs un 10% de recàrrec. Si se passava més dies, un 20%, bueno, que anava pujant una pasta, o sigui que s'ha de complir. El mes següent l'empresa haurà de pagar el TCU, que serà la Seguretat Social, que és un cost per l'empresa, que ja heu vist que eren 29 i pico %, i més el que li ha retingut al treballador. Val? I després també romandran a l'empresa, tot i que sempre es belluguen els diners, no? Però que ja s'espavilarà l'empresa per tenir-los, perquè sempre entren i surten, no? Per pagar proveïdors i tal. Doncs ja s'espavilarà per tenir els diners en finalitzar. Quan toca pagar, ja s'espavilarà l'empresa a tenir els diners quan toca pagar a Hisenda les retencions. Val? O sigui, en aquest cas se paguen cada 3 mesos. Val? No es paga el mes següent, sinó que se paga cada 3 mesos les retencions. Però això s'explica més aviat a segon. D'acord? Aviam, i ara farem el pas 3, que serà, aplicarem els percentatges, que quasi bé sempre són els mateixos, per trobar els imports que cal ingressar a la Seguretat Social i a l'administració estatal de l'agència tributària, que depèn de Hisenda. Perdoneu. Què dius? No saps fer percentatges de manera ràpida? Doncs aquí et deixo un tutorial que faig servir, que vaig redactar el seu dia, d'acord? Aquí teniu un tutorial de com fer percentatges de manera ràpida. Bé, doncs ara aquí tenim un quadre, crec que podrem treure... Sí. Tenim un quadre, he fet un quadre, en què, no s'espanteu, que és més fàcil del que sembla, són les deduccions de la nòmina del treballador, Seguretat Social i per IRPF. Per un costat tenim la Seguretat Social, val? Això ja us ho han de donar, us han de donar els percentatges, sobretot. Val?
i vosaltres calculareu les bases de cotització. Doncs bé, les contingències comunes, la malaltia comuna i accident no laboral, té com a la seva base és la BCC, d'acord? I si tireu enrere, doncs podeu veure que era aquest import. L'atur, el que paga el treballador per l'atur, doncs era la base de cotització de contingències professionals. Després, la formació professional, que paga el treballador per la formació professional, doncs és la base de cotització de contingències professionals també, d'acord? Doncs aquí en contingències comunes tenim les contingències comunes i és un 4,70 d'aquest import de la base. A l'atur tenim les contingències professionals, que ja hem calculat la seva base, que era aquesta d'aquí més les hores extres, i per l'atur paga 1,60%. I després a la formació professional, base de cotització de contingències professionals, doncs té la mateixa base, però clar, el percentatge és diferent, és del 0,10% d'aquesta base. O sigui, aquesta base per aquest 4,70% m'adona 85,94%. Aquesta base per 1,60% m'adona aquesta altra base, 31,70%. Aquesta base per 0,10% és 1,98%. I la base d'hores extres, el 153, se li aplica 4,70% i m'adona 7,19 euros. Aleshores, sumant tots aquests imports, tindré el que l'empresa haurà de retenir per les aportacions del treballador a la Seguretat Social, que són 126,82, que, com podeu veure, és una misèria comparada amb el que paga l'empresa. Després ho veurem, farem el càlcul i veureu que és una misèria. Vull dir, a veure si m'enteneu, que 126 euros per a una persona que és modesta, un treballador, doncs és una pasta en diners, no? Però per l'empresa és una quantia molt superior, perquè el percentatge que s'aplica sobre les bases, després ho veurem, és un percentatge molt superior, no? O sigui que, clar, tot és del color del vidre per al que se miri, no? Després a Hisenda, l'empresa haurà de practicar unes retencions haurà de practicar unes retencions del 25%, que ho diu l'enunciat del problema. I per cert, ho diu l'enunciat del problema, aquest percentatge sí que n'és molt variable i que sempre us l'hauran de donar. I pot ser molt diferent en un exercici que en un altre, ¿vale? Així com aquests percentatges són faves comptades, saps? Tants caps, tants barrets, doncs aquí passa el mateix. Aquí no passa el mateix, de que és molt variable aquest percentatge. Hisenda funciona molt diferent a la Seguretat Social, d'acord? No he posat el total, o sigui, com calculo aquest valor. I no l'he posat, però que és aplicant, a veure, és aplicant aquí, hauria de posar el total meritat, que són 1.754,80
0,00. Veus? Una errada. Després penjaré tot, penjaré la nòmina, penjaré també aquest document, que és aquest document és com el que ja vaig penjar, però més complet. Total que si apliqueu doncs, el 25% de 1.754 us ha de donar els 438 amb 50. Fem-ho amb la calculadora. Són 1.754 multiplicat per 0,25. Doncs 438,50. Ja està bé. Doncs bé, ara què fem? L'apartat 4, perquè ja hem calculat a l'apartat 3, ja hem aplicat els percentatges a les bases. Ja veieu que vas desgranant, vas traient, fent un seguit de càlculs i arribes fins al final. Ara restarem aquests imports al total meritat, el total meritat, per saber quin serà el líquid a percebre del treballador, és a dir, els diners que aniran a la seva butxaca. És dir, el líquid a percebre serà el total meritat, o sigui, el valor del treball del treballador, que és el valor el primer valor que teníem, no? Que era la suma de salari base, un complement salarial i el de les hores extres. Aquest era l'import, 1.754. Però li restem el 126,82 que li retreu a l'empresa, però que l'empresa no se quedarà amb aquests diners, sinó que les ingressarà a la Seguretat Social. I també l'empresa li retreu els 438,50 per la IRPF, per Hisenda, perdoneu. Aleshores, el total, el líquid a percebre seran 1.188,68 i a la butxaca del treballador aniran a petar, doncs, deixeu-m'ho comprovar, si és correcte, 1.188,68 i ja està, ja hem acabat amb la nòmina. Tingues present sempre que mentre més impostos paguis, més bon ciutadà seràs. D'acord? Bé, no sé si és cert, però queda molt elegant sempre dir-ho, saps, a les classes. Perquè després del que veiem per la tele... Bueno, i aleshores, ja està, el salari del treballador s'ha acabat. O sigui, el salari, vull dir, bueno, sí, el salari del treballador s'ha acabat. El que no s'ha acabat és la nòmina. Ara bé, per prendre consciència de la despesa que suposa per l'empresa el cost a la Seguretat Social del treballador, la quota patronal, es va afegir els càlculs que fa l'empresari al document de la nòmina per tal que el treballador sabés quant li costa a l'empresa. La idea d'aquests càlculs, la idea que aquests càlculs figuressin al document de nòmina, crec recordar, però no estic ni ho miraré, ho mireu vosaltres si voleu. Crec recordar que va ser el ministre Montoro al desembre del 2015. I al marge de partidismes, que jo simplement estic dient un fet, no estic fent una valoració, la valoració la faig ara. Al marge de partidismes no és mala idea, perquè la seguretat social que paguen les empreses pels treballadors són molts cèntims. I alhora
una manera de repartir riquesa, per la qual cosa ara anirem a l'apartat 5 a calcular-ho, no? Però jo aquí sí que faig una valoració més moral que política, no? En el sentit de que ja està bé doncs, que el treballador sàpiga el que l'empresa paga, no? És com la recepta electrònica que te diu el preu dels seus medicaments a l'any suposen tantes peles. Està bé informar la gent. A mi me sembla que sí. Perquè les coses gratis no són. Val? Això no vol dir que jo sigui un ferm partidari de la seguretat social, perquè és una manera de repartir riquesa. D'acord? Aleshores, per altra banda, aplicarem uns altres percentatges més grans a les bases per calcular quan haurà de pagar l'empresa la seguretat social i per aquell treballador. Però aquest càlcul no afecta el que cobra el treballador, insisteixo, és merament informatiu i no haurem de calcular les bases perquè ja les tenim calculades i es fan servir les mateixes. Val? I és aquest el quadre. Us han de donar els percentatges, d'acord? Perquè si no us donen els percentatges. Normalment els exercicis és calcular les bases, però sabent la xuleta que us he donat, doncs llavors sabent de memòria el que us he dit de la base de cotització i contingències comunes, després ja de seguit us en recordareu les contingències professionals, perquè són les comunes més les hores extres, d'acord? I la base d'hores extres són el valor de les hores extres. No té més història, perdoneu, Aleshores, l'empresari paga contingències comunes, ¿vale? Malaltia comuna i accident no laboral. I me direu, això de contingències què vol dir? Doncs mireu-lo al diccionari. Contingència vol dir una cosa, en el diccionari ho dirà millor, contingència vol dir una cosa que podria succeir, no? I què podria succeir? Doncs una malaltia comuna, que ens posessin malalts, però no per motiu del treball. Ja ho vam estudiar a la prevenció de riscos laborals. També és comuna un accident no laboral, no? Que vas caminant pel carrer, ensopegues i te trenques un braç i ja no pots treballar durant un cert temps, enteneu? Però clar, la Seguretat Social te garanteix que podràs cobrar mentre no se te soldi el braç, que un os normal doncs me sembla que triga 30 dies en soldar-se. M'explico? Aquesta és la base, o sea, la idea, vamos, que no té més història. Però que, en definitiva, l'empresari paga també per contingències comunes. Però fixeu-vos el percentatge, La base és la mateixa, ja us ho he dit, però fixeu-vos el percentatge, 23,60. Vale, doncs aquest valor per aquest me dona els 431,53. Després també paga atur, que són l'atur la mateixa base, evidentment, i el percentatge és el que canvia, que també te l'han de donar, vale? I deixeu-me mirar una cosa. Després
la base de la formació professional, que també la paga, 0,60%, 0,60%. Perdoneu que estic mirant una cosa, que no vull explicar una cosa que estigui equivocada. En principi em sembla que és tot correcte. La formació professional, com us deia. La Fogasa. Fogasa què és? No? El Fons de Garantia Salarial. En cas de, que es fa servir la mateixa base i multiplicat per aquest percentatge. I m'ha donat doncs, 3,96 euros. Fogasa què és? Fogasa és el Fons de Garantia Salarial, que ja explicaré però que us adelanto de que és un fons, una caixa, per dir una manera, que van emplenant les empreses. Llavors, si una empresa no pot, tanca, per exemple, tanca portes, no? I deixa de funcionar devent diners als treballadors, doncs Fogasa, que és aquesta caixa és de l'Estat, doncs se'n farà càrrec d'una part del salari dels treballadors. No li pagarà tot el salari als treballadors, però que li ha deixat a deure a l'empresa, però sí que li pagarà una part, per tant no es deixaran tan tirats, no? Com una borilla. Doncs hem de calcular també amb la base d'hores extres doncs quants diners ha de pagar l'empresa, no? Per 153 hores, doncs 23,60%, Déu-n'hi-do, no? El percentatge, i són 36,11. Si sumem tot, doncs tindrem el que ha de pagar l'empresa a la Seguretat Social, que seran doncs 616,25, que com podeu comprovar és una pasta, comparat amb el que pagava el treballador. Clar que l'empresa belluga més diners i tal, no? Però la nòmina del treballador és més petita, lògicament. Vale? I finalment, el càlcul finalitza sabent que l'empresa, amb la quota patronal de la Seguretat Social per a aquest treballador, al mes de gener paga 616,25. Una despesa molt superior a la que paga el treballador a la Seguretat Social. L'últim pas és traspassar tota aquesta informació al document de nòmina o full de salari, o també anomenat rebuig justificatiu de pagament de salari, la qual cosa, practicant una mica, es fa trivial. D'acord? És a dir que ara sí que trec la nòmina, d'acord? Aquí tenim les dades de l'empresa que hem d'emplenar. Ja us ho vaig ensenyar l'altre dia. Aquí el salari base, un complement salarial que era per complements especials, per coneixements, etc. I les hores extraordinàries. Val? I després la suma de tot això era el total meritat, en castellà total devengado. Aquí, per contingències comunes, es posava 4,70 o 1,60 els percentatges. D'acord? El que passa és que aquests percentatges, d'hores extraordinàries de força major no n'hi havia, però això ja, quan domineu les coses normals, ja explicarem alguna coseta que no ho estan. Aleshores, aquí no es posen les bases, el valor de les bases.
Però jo ho he posat aquí perquè sigui més entenedor. Val? O sigui que aquest import es calcula amb la base de cotització de contingències comunes. Aquest import ja ho hem vist amb la base de cotització de contingències professionals, que són aquest d'aquí, no? Doncs això ho amago, d'acord? I me direu, però per poder fer els càlculs com ho faig, saps? Doncs mira, veieu aquí que hi ha la F36, que és aquesta casella, i es posen les bases aquí sota. Val? Les bases que farem servir per calcular les deduccions del treballador, com la nota informativa de la pasta que costa a l'empresari, no? Doncs aquí tens la base, que és la remuneració mensual, la base de cotització de contingències comunes, era la remuneració mensual, d'acord? Que és la remuneració, que són les percepcions salarials menys que són les percepcions salarials i sense comptar les hores extraordinàries, d'acord? I llavors insisteixo en que les bases les poso aquí sota. I la remuneració mensual era això, i la prorrata de pagues extres, doncs les pagues extres les calculàvem, el valor de les pagues extres a l'any ho dividíem entre 12 mesos té un any. Bueno, després l'aplicàvem en cada base, aplicàvem els percentatges que ja hem vist, ¿vale? Per calcular el que se li retindrà, que eren 126,82. I després aquí potser les retencions de l'IRPF, que és el total meritat, veieu? Potser també s'hauria d'amagar perquè ja està aquí sota, saps? Per tant, aquí també ho amago. Veus? Així es queda la nòmina. A la retenció de l'IRPF dius, és un 25%, clico dues vegades aquí sobre, no? I no, clico aquí dues vegades aquí sobre, i què m'adona? Doncs és el 25% i anirà aquí sota a buscar-ho, veieu? O sigui que les bases es posen aquí sota, les bases, i després també els percentatges que farà servir l'empresari per calcular la seguretat social que li correspon pagar a ell, o sigui que és una despesa per l'empresa, no la que reté el treballador, que és aquesta d'aquí, i és el total de 126,82. Després li reté també 438,50 en IRPF. El total són de retencions, o sigui, el total a deduir són 565,32, que serà la suma d'aquest import i aquest. Aquest import és la suma de tots aquests altres, i la suma d'aquest import i aquest doncs, és el total a deduir. Què vol dir deduir? Doncs el 1.754 el total merital i restem els 565,32 i això va a patar a la butxaca del treballador. D'acord? I llavors per saber què paga l'empresari a la seguretat social, però la quota patronal, la que li correspon a l'empresari, són 616,25, que és el que ja teníem aquí, 616,25. Veieu? Que tot quadra. I aquí he anat posant doncs, unes anotacions que evidentment la nòmina no té, que indiquen quina és la base a la que s'aplica el percentatge. Veieu aquí que també he anat fent-ho, i perquè fos més pedagògic
havia posat aquí doncs, els valors de les bases, però en realitat se posen aquí sota. Val? Bueno, doncs aquesta és la idea. I la idea és doncs, fer-vos fer nòmines així que no siguin molt complicades, perquè hi ha algunes nòmines molt complicades. Hi ha algunes nòmines que poden complicar-se una mica, però l'essència de la nòmina doncs, és la mateixa, no? I fins aquí hem arribat. Us dono les gràcies per haver escoltat aquest tutorial, i això sí, us demano que entreu en el Moodle, sisplau, entreu en el Moodle per tal de que hi hagi un control de presència de les persones que estan seguint aquests tutorials i de les persones que si no han entrat sabem que no segueixen el tutorial. Això és tot per avui. Moltes gràcies i ja me posaré en contacte amb vosaltres. Bueno, de fet, perdoneu, sí, me posaré en contacte amb vosaltres perquè feu exercicis. Ja tindré redactats uns exercicis que col·locaré en el Moodle. Moltes gràcies i fins al proper dia.